Aquest és el cartell que anunciarà la Festa Major i el concurs de focs d'artifici de Blanes per aquest 2012. Per triar el cartell enguany, l'Ajuntament ha organitzat un concurs. El seu guanyador ha sigut Dani Puentes, de 35 anys, nascut a Barcelona i resident a Sant Feliu de Guíxols, que rebrà 750 euros de premi i que ahir no s'ho creia quan el van trucar per dir-li que el seu cartell havia estat l'escollit. Pensava que era una broma, en sèrio, quan m'han trucat aquest matí i no m'ho acaba de creure, no? Perquè ha sigut una cosa tan ràpida per mi que no imaginava que podia guanyar. Ara estic a l'atur, però he treballat molts anys a impremtes i a estudis de disseny i sempre he estat vinculat amb coses de disseny, de maquetació, de rotulació. Tal com explica el seu autor, la imatge del cartell es basa en el disseny vectorial i combina els colors bàsics d'impressió per representar l'esclat dels focs d'artifici sobre la silueta de sa palomera. El guanyador del concurs es va conèixer ahir al vespre després que la deliberació del jurat s'havia fet al matí. Qui es va encarregar de fer-ho públic va ser la regidora de Cultura i Festes de l'Ajuntament, Lara Torres, qui recordava per què es va decidir organitzar el certamen. Volíem potenciar la creativitat i donar oportunitats a tota aquella persona que se sentís motivada per presentar-se a fer una imatge pel concurs de cartells i per la Festa Major de Blanes. Tot i que els participants han comptat amb poc temps per presentar els seus originals, finalment el jurat qualificador ha hagut de triar entre un total de 13 propostes, 5 de Blanes, 2 de Barcelona i la resta procedents de Malgrat, Lloret, Sant Feliu de Guíxols, Tordera, Girona i Riudarenes. L'èxit d'aquesta primera convocatòria ja ha assegurat que l'any vinent es torni a organitzar el concurs. L'any que ve ens agradaria tornar-ho a repetir, però fer-ho amb més termini perquè la gent es pugui presentar, amb més gent encara de la que s'ha presentat aquest cop, i ja, si realment tenim un volum important, fins i tot ens agradaria poder fer una exposició amb les obres presentades. Dani Puentes ha treballat molts anys en el món del disseny i la impremta i l'anècdota és que se'n va assabentar de la convocatòria del concurs pel seu germà de Blanes, Antoni Puentes, que també hi ha participat. Ho trobo molt, molt positiu perquè dones l'oportunitat d'aquesta a moltíssima gent, a tota la gent que es pogués assabentar del tema aquest, que d'una altra manera és una cosa com molt tancada, no? Que li assignes a un i allà queda, no? I que és una manera de diversificar i de trobar potser una cosa més curiosa. L'obra guanyadora, així com les altres 12 que han participat al concurs, es podran visitar a partir de la setmana vinent a la planta baixa de la Casa Saladrigues.